Aquest és l'escenari, la gàbia, on es farà el combat de demà. Un combat que té preocupats els veïnats de Serenal perquè està previst que hi assisteixin membres dels Àngels de l'Infern i els United Tribune, dues bandes rivals. Está todo bajo control. Tendremos avisados, los cuerpos de policía están avisados, tendremos apoyo por su parte, como siempre tenemos en todos los eventos. Tenemos una empresa de seguridad contratada para cualquier tipo de imprevisto que pueda haber. No amaguen, però, que un dels lluitadors forma part d'un d'aquests grups. Sí, tenemos en el cartel un competidor que pertenece a, no es una banda, sino es un club de moteros, y no son delincuentes, es decir, está todo, son gente normal. Dins la sala, amb un aforament de 700 persones, hi haurà 6 agents de seguretat privada i policies d'incògnit. I fora també hi haurà control. La Policia Nacional es coordinarà amb la local per evitar problemes. No tenemos ninguna relación con ninguna banda, ni tampoco hay ninguna banda implicada, ni vendemos alcohol, es decir, es un evento deportivo, estrictamente deportivo. Viene un público que paga su entrada y viene a disfrutar de un espectáculo, que es lo que nosotros vamos a dar, y no va a haber ningún tipo de problema. Als veïnats es preocupa també que coincideix amb la festa d'inici de temporada d'aquest local de Serenal, que està relativament a prop. Els organitzadors del combat diuen que ells no han promogut cap festa posterior i que no hi tenen cap relació. La Policia Nacional ha assegurat als veïnats que a les dues zones hi haurà un operatiu de control especial.